Jo només us donaré la benvinguda al nostre eix. Estem molt contents que hagueu triat aquest eix per fer la prova pilot. Una prova pilot que esperem que es pugui extendre en anys següents a d'altres districtes i a d'altres barris de la ciutat. Això és una iniciativa que nosaltres emmarquem dins el nostre projecte, que és el Barcelona Design Tour. El Barcelona Design Tour pretén que la gent de Barcelona, els que vivim a Barcelona i també la gent de fora, pugui gaudir d'una ruta. Nosaltres el que sí intentem des de la Direcció de Comerç és donar talent, posar en valor el talent jove de la ciutat, que tothom us conegui i us reconegui. I alhora que els joves reconeguin i coneguin el comerç de proximitat i els valors que té el comerç de proximitat i que sigueu prescriptors de la compra de proximitat. Aquesta iniciativa va ser una proposta que ens va venir de l'Ajuntament i ens van assignar una escola perquè ens fessin aquest aparador. Ens va semblar superinteressant perquè, per una banda, per nosaltres és una oportunitat de treballar amb gent jove, amb noves idees, i de fet l'aparador és una idea genial, i per altra banda, pels nois ha sigut la manera de fer un encàrrec com si fos professional. En dues setmanes o menys vam haver de parlar amb la propietària, d'elaborar una proposta. El que buscàvem una mica era que es veiés reflectit el caràcter de la botiga, de la propietària, de gent que hi treballa. Vam voler resoldre les inquietuds que tenia ella, que la gent sapigués que aquí dintre s'hi treballen cursos i que no només hi ha un material de cuina, sinó que aquí dintre hi ha alguna cosa més. I el resultat era jugar amb la profunditat i diferents plans, com per fora hi ha uns neons i per dins també. Thank you.